El divendres 27 i dissabte 28 de maig hem celebrat a la UB la Festa de la Ciència. I, de fet, ha sigut la 8a edició, però ha sigut un plaer tornar-lo a fer presencialment. No us podeu imaginar el que ha significat per tots els nostres investigadors que estan fent aquí tallers per presentar la seva recerca, veure'ns inundats d'escoles, de nens, de professors, de turistes i també de famílies que ens han acompanyat per saber què fem a la universitat. Llavors crec que és un dia magnífic en el qual posem a l'abast de tothom aquesta ciència, aquesta recerca que estem generant, perquè és el nostre retorn i per també mostrar que les portes de la universitat estan obertes per tothom. Portem a la Festa de la Ciència des dels inicis d'aquesta activitat que va organitzar la universitat, amb molta il·lusió perquè realment és una oportunitat de transmetre aquells coneixements que normalment no es tenen o que no es coneixen, i realment és un intercanvi molt maco en el que nosaltres podem explicar la importància que té aquelles coses que nosaltres estem estudiant. I aquest any hem vist que hi ha diferents aspectes importants a tractar, doncs el que hem fet és una mica fer diferents tallers. I hem fet un taller de contaminació, tallers d'erosió, tallers de química del sòl i tallers de com es forma l'estructura del sòl. I per aprofitar totes aquestes opcions hem aportat o han col·laborat amb mi alumnes de l'assignatura d'Educació Ambiental, que és una de les assignatures que faig a la Facultat de Biologia. Per nosaltres és el primer cop que venim. No només és especial en aquest sentit perquè sigui la primera vegada que venim i que ens ha encantat, sinó les ganes que també tenien al tercer de l'ESO per poder sortir, veure ciència. Estaven molt engrescats, molts d'ells han vingut amb tots els tallers subratllats que volien fer i ens els anem trobant per aquí i venen amb coses que potser no semblen tan significatives però que per ells és superimportant. No només per ells ha estat important, sinó que nosaltres ens hem endut, els professors que hem vingut, un munt d'activitats per poder fer projectes de cara al curs vinent i dir-vos també que tant l'entorn com tots els monitors, com tots els estudiants que hi han ensenyant les coses, tenen un tracte excel·lent i ganes de motivar els nostres estudiants. Aviam quants científics i científiques fem.